El dimarts al matí ha tingut lloc la tercera jornada de debat sobre energia i desenvolupament econòmic, una iniciativa promoguda per la Mesa d'Alcaldes de l'Energia, que aplega 10 municipis propers a indústries energètiques. Durant la trobada que ha tingut lloc a Móra la Nova, els alcaldes han reclamat una rebaixa en el preu del quilowatt per a ús industrial. És una reivindicació permanent que hem fet arribar a les companyies tradicionals, que hem fet arribar a l'administració, al director general. Tenim el suport i el reconeixement i la comprensió per part de l'administració. No tenim la receptivitat que hauríem de tindre per part de les companyies tradicionals i per això estem explorant nous camins per a poder aconseguir un dels objectius més importants que ens han marcat. Bàsicament, com heu vist, la conferència que hem tingut ara és fonamental per nosaltres, com és que es pot repercutir la disminució del quilowatt-hora al nostre territori, perquè tenint en compte que en aquest territori es produeix el 70% de l'energia que es consumeix al nostre país, doncs entenem que hauríem de tindre algun tipus d'avantatge competitiu respecte a altres territoris que no tenen aquesta producció. Una rebaixa a la factura de la llum per a empreses podria ser una mesura per promoure la presència d'empreses al territori, una proposta que també s'ha plantejat en debat durant el matí. Com a auditors, consultors i comercialitzadors d'energia, que aquesta matèria prima de totes les indústries baixi de preu. Han de pagar un preu més competitiu per sortir d'aquest baixi d'aquesta crisi el abans possible. Però per part de l'administració, que ha estat present a la jornada amb la presència del director d'Energia, aquesta mesura s'escapa de les mans de la Generalitat. Nosaltres donem totalment suport perquè això sigui així, però de fet el que hauria de fer el gesto, diguem-ho així, haurien de ser les companyies que són les que estan explotant les centrals d'aquí de la zona i per tant són elles les que haurien de fer aquesta reducció de preu com a compensació al territori. La independència de Catalunya també ha tingut cabuda en el marc de la jornada, ja que el màxim responsable del Col·legi d'Enginyers de Catalunya n'ha garantit la viabilitat des del punt de vista energètic. Ha arribat a la conclusió que una Catalunya independent seria perfectament viable des d'un punt de vista energètic amb les instal·lacions energètiques que tenim avui i potser amb una mica de necessitat encara de més interconnexió amb França que d'alguna manera assegurarien doncs, la viabilitat energètica. En el cas que fos així, caldria tenir en compte el potencial d'energies renovables, la font menys destacada a Catalunya, a diferència de la producció d'electricitat a través de les nuclears, que permetria un abastiment o fins i tot arribar a exportar. L'energia nuclear és primordial en la producció d'energia elèctrica i això fa també que el preu final de l'energia pugui ser més econòmic que en altres llocs que hi ha una dependència de combustibles fòssils, per exemple. Durant la jornada també s'ha anunciat el titular de la nova càtedra sobre energia i desenvolupament, Miquel Àngel Bové, i que es posarà en marxa a principis d'any. Bové, que també ha estat un dels ponents, ha plantejat alternatives a un cost elevat del preu de l'electricitat. Una manera de que l'atracció industrial amb preus més atractius potser pot ser també via potenciar noves fonts de generació. És a dir, clar, evidentment, com s'ha comentat abans, el tema de subvencionar preus per part del govern és molt difícil, perquè pots entrar en problemes de competència il·lícita i, per tant, intentar rebaixar el cost del subministre, el cost de la generació, més que directament via preu. Més d'un centenar de persones han participat en les sessions que han comptat amb experts en energies convencionals i renovables i de desenvolupament econòmic.